La recepcionista és la imatge del centre. Aquesta empatia amb aquesta família és molt important. El que més valoro de la meva feina és el món d'abraçades i carinyos que m'he trobat per part dels usuaris. Contacte amb les famílies i els mateixos residents. Bueno, pues escucharlos, estar por ellos, crear un vínculo entre ellos conmigo, pero tanto a nivel personal como profesional. Cada dia t'emportes bons moments.